Convergència Democràtica de Catalunya ha presentat les candidatures al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Està formada per gent amb experiència en gestió pública i molt compromès amb el territori. Ferran Bel, candidat de Convergència al Congrés, i Carles Pellicer, candidat al Senat, han presentat les respectives llistes que pretenen fer front al fracàs dels quatre grans partits espanyols. Tot això és perquè no s'han entès i, en definitiva, perquè la seva incapacitat es demostra també amb la manca de consens. Però estem aquí nosaltres per una cosa més, i bàsicament hi estem perquè tenim il·lusió, tenim ganes, i sobretot volem treballar i continuar treballant, com sempre ha fet a Convergència de Catalunya, pel país, per la nostra gent, per la gent del país, per la gent de Catalunya i per aquests problemes. Sense entrar en detalls, els convergents han declarat tots els temes importants del territori pels que volen continuar lluitant a Madrid. Passa per un dèficit de les infraestructures viàries, Nacional 420, Nacional 340, A7, circunvalacions que porten anys prometent-les i surten als pressupostos. Però passa també per la defensa del riu Ebre i del cabal. Ens preocuparem també de quina és la situació del Delta, de quines són les inversions que no s'han fet a la costa de l'Ebre i a la costa de Tarragona, perquè les retallades han estat moltíssimes. Bel també ha manifestat que continuaran defensant el procés que ha iniciat el govern de la Generalitat.